La camaleó Ashanti. Un nou dia comença per la família camaleó. La mare, l'Ashanti, es prepara per anar a treballar i el pare, el Con, ajuda el petit camaleó Darren a preparar la motxilla per anar a l'escola. Anant a treballar, l'Ashanti està trista i pensa en preocupació la situació que fa temps que viuen a casa ella, el Darren i en Con. Quan discuteixen, el Con s'enfada molt, diu paraules que fan mal i fa gestos que fan por. No li deixa tenir els diners de la família i quan estan amb amics i amigues se'n riu d'ella i en fa mofa. Quan Ashanti arriba a la feina, el lloro Anwar, que és el seu amic, s'apropa a parlar amb ella perquè la veu molt apagada. Tenia ganes de parlar amb tu. El que vaig veure ahir no em va agradar. N'estic cansat de veure com el Con se'n riu de tu. Tens raó. Em fa por continuar vivint d'aquesta manera, però no sé com hauria de fer-ho. I si expliquem als suricates el que t'està passant? Potser et podran ajudar. Necessites que t'acompanyi? Després de donar-li moltes voltes, l'Ashanti decideix anar a parlar amb les policies suricates, que l'acullen i li demanen a la serp Malika, que és l'advocada, que també escolti el que està explicant l'Ashanti. Com pensen que l'Ashanti necessita ajuda, li diuen que haurà de tornar a explicar tot això a la jutgessa de la selva. La serp Malika, que veu a l'Ashanti molt preocupada, li diu: «Jo demà t'ajudaré a parlar amb la jutgessa». L'Ashanti es passa tota la nit molt nerviosa, rumiant com li explicarà a la jutgessa de la selva el que li ha passat. Està molt espantada perquè no sap què passarà al jutjat. Pensa que ningú la creurà i se sent molt sola. L'Ashanti ha pensat molt durant la nit, però també ha agafat molta força per anar fins al jutjat. Quan hi arriba, es troba la flamenca Coral, qui li explica que si ella vol, l'acompanyarà durant tota l'estona perquè estigui més tranquil·la. També hi ha la serp Malika que l'ajudarà a parlar amb la jutgessa i a explicar-se. Mentre esperen a veure la jutgessa, la Coral explica a l'Ashanti tot el que passarà durant el dia d'avui. També que tot i que en Con està al jutjat, avui no es veuran perquè ella pugui explicar-se tranquil·lament. L'Ashanti està una mica més relaxada perquè ja no se sent tan sola. Mentre parlen, al jutjat hi ha altres animals treballant. La tortuga leire, la lleona Nala, la zebra Ciara, estan totes molt enfeinades. Després d'una estona d'espera, l'Ashanti entra en una sala on hi ha l'Oliva-Daura, que és la jutgessa, i també hi entren la lleona Nala, la serp Malika i la zebra Ciara. La Coral l'acompanya perquè estigui més tranquil·la, mentre la resta d'animals li fan les preguntes. L'Ashanti explica tot el que passa a casa amb en Con, tot el que no li agrada i li fa mal. L'Ashanti li demana a l'Oliva-Daura que el Con no es pugui apropar a ella durant un temps perquè li fa por que li faci mal. Quan ella acabi de parlar, entrarà el Con a explicar-se i l'Oliva haurà de prendre una decisió. Quan l'Ashanti surt de parlar amb l'Oliva, la flamenca Coral li pregunta: «Coral, com ha anat Ashanti?» «Ashanti, ha anat bé, però ara estic preocupada per en Darren. Aquesta situació el té espantat». La Coral li explica a l'Ashanti que a la selva hi ha moltes formigues que la poden ajudar si ho vol i que també poden acompanyar en Darren. La Coral li explica a l'Ashanti que avui l'Oliva-Daura ha de decidir. Pot ser que l'Oliva-Daura valori que és millor que el Darren no es pugui apropar a l'Ashanti durant un temps i així entendre que s'ha de respectar i cuidar l'altre, però també pot ser que l'Oliva-Daura decideixi que no és necessari evitar que en Con s'apropi a l'Ashanti mentre resolen aquesta situació. Sigui com sigui, hi haurà un judici d'aquí a uns dies per decidir quines conseqüències té el que ha fet el Con. Aquestes coses no poden passar a la selva. L'endemà, l'Ashanti i el Con parlen per separat amb el seu fill, el petit camaleó Darren. Li expliquen que de moment estaran separats. El Con li diu: «Pot ser que estiguis trist o espantat per com m'he comportat, ho sento. He fet moltes coses que no estan bé i les he de canviar. Buscaré ajuda per aprendre a fer-ho d'una altra manera. Et demano perdó». L'Ashanti li diu: «Pot ser que estiguis trist i espantat. Em sap greu que hagis patit durant tot aquest temps.
Jo també he patit i per això he pres la decisió de ser valenta i explicar que a casa tenia por i no era feliç, perquè ens puguem ajudar. Ja fa uns anys que la Shanti i el Con van passar pel jutjat. En Darren passa algunes tardes al parc amb en Con, que està aprenent a no fer mal quan s'enfada. El petit Darren es lleva cada matí per anar a l'escola i mentre esmorza mira la seva mare, la Shanti, que cada dia està d'un color més intens i tan bonic que ell gairebé ja no recordava. El petit Darren torna a estar content. De tan content que està, llueix de tots els colors i tots ben brillants. Els nens i nenes necessiten que les persones grans importants per a ells sàpiguen estimar-se, cuidar-se i aprendre a resoldre els desacords parlant i respectant-se. La Shanti. Espero que us hagi agradat. Merci!